Fer un safareig és endinsar-se en un túnel del temps. En el moment en què les dones no teníem possibilitat de rentar a casa perquè no hi havia aigua corrent a les cases i rentaven on bonament podien, al riu, a la séquia, al safareig, si hi havia l'ocasió. Aleshores, el que he fet a partir d'una llosa de pedra desgastada és anar recuperant històries de 30 dones que m'han volgut explicar el seu testimoni de com rentaven la roba, de les anècdotes que es produïen en els safareig, i aleshores he posat, he tret a la llum, com si diguéssim, històries que ja havien soterrades. Que per una cara, avui el safareig era un lloc de reunió de dones on es podien trobar i, a banda de rentar la roba, parlaven de les seues coses, perquè estaven lluny de la mirada dels homes, i per una altra banda, el que hi havia era un patiment al darrere, perquè té aquestes dues cares. I aleshores el patiment que comportava eren mals d'esquena, eren haver de rentar la roba en dies a ple sol, perquè era cada dia que havien d'anar a rentar la roba. Dies de fred, del fred que se'ls colava per les mans, d'haver de trencar gel en una bassa en ple hivern, i això sense safareig. És la voluntat de retre homenatge a aquestes dones i treure a la llum moltes històries silenciades.